amb el suport de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física. Posa't les mans al cap, ja és aquí, ja ha arribat. Cau una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria. Aquí comença Futbol Català, amb Marc Marvà. Això és el podcast de futbol de casa nostra a la ràdio pública del país, sota l'atenta mirada del Jordi Montalvo, els reflexes del Jordi Bracons, l'enginy de la Mònica Aguilar i la contundència del Samu Omedes. Cada setmana, la dosi de futbol de veritat que necessites. Benvinguts a Futbol Català, amb Marc Marvà. Ja tornem a estar molt dins, ja bateguen els... Hola a tots, com esteu? Benvinguts i benvingudes al podcast de Futbol Català de Catalunya Ràdio. Avui, mira que me'ls estimo a tots, però més ben acompanyat que mai, Mònica Aguilar. Què tal, Marc? Estem molt sols, està molt buit Molt aquest sols, estudi això. avui. Per què? Molt sols. Què trames? A veure com li expliquem això als nostres estimats espectadors Jo encara no ho he paït. i oients. Jo encara no ho he paït. Ahir, aquest podcast es grava en dimarts i avui som a dimecres. Ahir van venir en aquest estudi Rafa Leva i Marc Vito. Autèntics portarassos, Portarassos. Jo avui no estic a l'alçada, però bueno, Però tu també has defensat la porteria. la cosa. Mira, la porteria a l'Europa ha sigut defensada per Rafa Leva, Veus? per Marc Vito i per Mònica Aguilar. Posar-me en el mateix sac és una mica agosarat, però sí, tal qual. Què va passar? I a més vam connectar amb Ferran Costa, que estava camí a Logroño, amb el Badalona Futur. Què va passar? Que el programa no es va gravar, Mònica. No. Jo encara tinc la imatge, estava ahir al gimnàs a la tarda i veig el teu missatge. Companys, us he de comunicar una notícia. I jo pensant, un augment de sou, un viatge, i de cop i volta no s'ha gravat el podcast. I jo pensant, no, ara dirà, és broma, pam. Doncs no. Un cable que no estava connectat, amics i amigues. Problema. El Santi, que ens l'estimem, però... el cable, no vam connectar el cable i total que... Llavors, van pagar la novetada, novetada espectacular. Llavors, què passava? Ahir era el programa, el podcast 99, i la setmana vinent anàvem a celebrar els 100 programes. Llavors hem dit, mireu... S'ha avançat això, de fet, crec que hi ha imatges, perquè hi ha imatges del podcast d'ahir. Perquè veieu que no mentim. Mira, t'has canviat tot de Si ens esteu veient per YouTube, el podcast d'ahir, les imatges es van gravar, hi ha Rafa Leva i Vito aquí, en aquest estudi. Podríem haver posat les veuetes per sobre, així, com qui no vol la cosa. Però no es va gravar l'àudio, d'acord? Llavors, com podeu veure, Ferran Costa, aquí, amb Bracons... Mira, a l'autobús, espectacular. Sí, Bracons, que va fer un bogarde... Doncs tot això ho van viure, però és com els mitjans són efímers, Mònica. Ja està. No hi ha àudio i no us podeu escoltar. Però la setmana vinent havia de ser el programa, el podcast número 100, i ho teníem tot preparat per celebrar. Total, que ho hem avançat i hem fet el 99 més 1. A partir d'ara, per tant, serà 99 més 1, 99 més 2, perquè ja haurà quedat en el limbo, aquest programa. Exacte. Tenim un programa en el limbo i així queda. Què et sembla? Em sembla espectacular. Només ens podia pensar nosaltres, realment. O sigui, quan la gent vagi a buscar el programa 99 a la Hemeroteca, no, és que aquell programa, el cable no estava connectat. No hi haurà programa 99 i a partir d'ara serà el 99 més 1. A l'Eva i a Vito i a Ferran Costa els haurem de pagar una paella o un Els hem demanat a l'Eva i a Vito una videotrucada que els hi farem al final, a veure si es poden connectar. Així que, benvinguts i benvinguda, Mònica, avui mano a mano. Un podcast amb petit comitè. Amb petit comitè, però amb un especial. No marxeu, sobretot, perquè el d'avui és molt especial, que és la celebració del 100 podcast, tot i que l'haguem titulat el 99 més 1. Sigueu benvinguts! Segueix-nos a Twitter, a Instagram i també a YouTube. Ens pots escoltar al web i a l'app de Catalunya Ràdio, a Spotify, i ens pots veure al YouTube o al web de la Federació Catalana de Futbol. Futbol Català, amb Marc Marvà. Perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu des de que t'he vist avui. Escolta'ns cada setmana al web i l'app de Catalunya Ràdio. La dosi de Futbol Cat que necessites. Futbol Català, amb Marc Marvà. Et passaré a recollir. Que los cumplas feliz, que los cumplas feliz, que los cumplas feliz.
Ara sí. 100 programes, Mònica, sisplau, agafa això aquí. Home, 100 podcasts. No saltarà l'alarma d'incendis? 100 podcasts. Home, esperem que no. Fem una bufadeta o no? Bufem, no? Va. Vinga, va, per Samu, per Bracons... Per tots, pel Monti, també pels que han passat, per Bermúdez, per tots. Home, Joel, Galea, Núria Balate també ha passat per aquí. Vinga, va, Foli. 1, 2, 3, vamos. Que bé! Bravo. Compte que això no salti l'alarma antiincendis. L'alarma apaga. 100 podcasts, família del futbol català, moltíssimes gràcies. Es diu aviat 100 programes. Bèstia, això. Aquest projecte, no sé si tu imaginaves quan se't va passar la idea pel cap de engegaré aquest podcast de futbol català i ara ja en portes 100. Ara et faig jo la pregunta, avui el convidat. Canviem de papers, no? Una mica... Com et sents? 100 programes. Mira, ens ho passem molt bé, Mònica, estem d'acord o no? Totalment. El podcast... El podcast és l'excusa. Després ja sabreu per què diem el podcast. Totalment. Però això, ara en sèrio, quan vas decidir engegar el projecte de futbol català, t'imaginaves arribar a tota la trajectòria, tots els convidats que han passat, o tota la família, no? Perquè també la comunitat 100%. Que tenim a les xarxes, pels camps de futbol, el que diem, ostres, els de futbol català, t'ho imaginaves, això? Que va, gens, I... Realment m'ho preguntes i me'n vaig a... No sé, quan anava a la universitat i pensava que s'havia de fer un podcast així o un programa, o amb el Samu, que tot això va néixer amb una llavor allà, el Samu i jo, quan jugàvem junts a Can Vidalet. El vostre fill. És el vostre, i jo perseguia el programa i un dia li vaig explicar i em va dir, jo, el que sigui. I vaig dir, hòstia, tio, el que sigui. El Samu estudiava en aquell moment periodisme, però potser et parlo de fa 5 o 6 anys, És que feia falta un espai així. Feia falta, jo crec. Sí, tu també com a aficionat trobaves a faltar, potser. De fet, quan jo veia el podcast que el vas engegar, encara el gravàveu a BTV, vau passar per diversos llocs, jo pensava, que xulo, tant de bo. I recordo encara el dia que em vas dir, t'agradaria? Em vas enredar, t'agradaria? I dic, sí. Home, és que ara l'equip que tenim és guai, s'ha de dir. Ens ho passem molt bé i crec que els hi transmetem també a la gent, tothom qui ve s'ho passa bé. És parlar d'una manera desenfadada, però també apropant històries, hem parlat de temes seriosos, no tan seriosos, hem passat una mica, hem tocat tots els pals. Fem una mica de repàs o què? Vinga, va, som-hi. Una mica de repàs, que per cert, el que a mi més m'agrada però de tot això és que tots formeu part d'aquest futbol català. Tu vinculat amb l'Europa, el Samu ara amb l'Horta, el Montalvo com a directiu de l'Àtico, la Mireia en el Cerdanyola, i tu, també? Sí, jo en l'Atlètic Sant Just, Bracons, al Sant Vicenç. Vull dir que per mi això és el més diferencial. Però va, anem a repassar moments. I llavors hem demanat a cadascú del programa... Abans que comencis, aquest cumpleaños feliz en versió reggaeton... És teu, no? La tria és teva, no? No podia faltar. Va, anem a repassar millors moments dels membres del podcast. Samu Medes, sisplau, el teu millor moment. A veure, què ens expliques? Hola, família del Futbol Cat. Hola, Marc. Fes el que puguis amb això, amic. Si em preguntes quin és el millor moment, no em puc oblidar de com va néixer tot, d'aquell dijous fins a la 1 de la matinada a la gespa del Municipal del Molí a Can Vidalet, xerrant sobre com podríem fer un programa del futbol català i que li agradés a la gent. Aquell moment no se m'oblidarà mai. I ens vam llançar de cap i després de 4 temporades aquí estem. Hem viscut moments de tot tipus i recordo com vam iniciar aquella secció que intentàvem fer de tàctica lamentable. No sé si tiraràs un àudio, però si no, és lamentable aquella secció, que ningú busqui els primers programes, la sala de vídeo. I després, un dels millors moments que recordo va ser quan em vau obligar a presentar un programa després de, memorable, per primera vegada a la vida, tot i que els meus representants no vulguin que ho digui. Vaig enllaçar 4 setmanes seguides marcant o fent assistències. Espectacular. I res, vaig haver de sortir del pas amb una presentació inoblidable per molt de vosaltres i que encara em segueix perseguint pels camps del futbol català. Doncs au, ànim, sort amb el programa, t'estimo, us estimo tot l'equip i gràcies per fer possible això que al principi semblava un somni i està sent una realitat. Que gran. Que profund, que profund. És un grande, sempre al vestidor, abans de jugar, que el trobo falta molt en el vestidor, Samu. Que els discursos, no? Motivadors. Discursets, sempre crida alegria, és un gran. I recorda el discurs inicial, ell, És que, per no recordar-ho... Li va tocar començar el programa. Imagina't si va ser memorable, que va ser dels primers vídeos que vam penjar al nostre TikTok, fent la comparació. Ja. A veure, Samu
Amb qui? Amb Maradona, no? Sí, o sigui, si tu dius comparació Samu-Maradona, per on pot sortir això? Per on pot sortir? A veure, Samu, sisplau, com vas començar tu al moment que recordes un programa? A veure. Tal. Tots al darrere, Bona tarda, bon dia, bona nit, depèn de quan ens escolteu. Havia marcat molts gols. Com podreu notar, no sóc en Marc. En Marc és molt més guapo que jo i té molta millor veu que jo. Sóc en Samu, productor del programa i jugador... Samu! Aquí es va guanyar la renovació. Aquí es va guanyar la renovació, t'he dit. Productor del programa i jugador de l'Horta, i us pensareu com he arribat fins aquí, com collons ha arribat aquest senyor aquí. Doncs bé, vaig estudiar periodisme en el seu moment, però no estic aquí per això, estic aquí per un repte que m'han embaucat, gràcies a en Marc, a en Jordi, Montalvo, Jordi Bracons, Mònica i sobretot a Javi Eslava. Des d'aquí un missatge per Javi, aprofita aquesta temporada, no tornaràs a marcar mai els gols que has marcat, cabron, aprofita. Doncs mira, cap a l'Europa. Una proposta a xarxes, que Samu si jo Pitoniso. marcava, em sembla que eren 3 gols seguits, doncs havia de presentar el programa i aquí estic, apechugando, 4 gols i una assistència. Cada cop diré com ha tirat ja la Res, I prenem nota dels gols i les assistències, però també s'ha de dir que no servirà de res si al final l'Horta no es classifica per la Superliga, que això és el més important. Ho va fer, I més enllà d'això, aprofito els micròfons de Catalunya Ràdio per dir des d'aquí a tota la gent que no va confiar en mi, que la xupen, que la siguen xupant. Molt memorable. Ningú ens ho esperàvem en aquell moment. Us estimo molt a tots els que heu confiat, a tots els que no també. Ànims i comencem. Que gran, un moment. En quin moment el Samu va deixar anar la de Maradona aquí? No, el més increïble és que a dia d'avui encara continuem, no ens han tancat el xiringuito, vull dir que... Via lliure. I sé que companys de futbol català li segueixen recordant aquella frase. Jo m'imagino el típic davanter allà, tu, el de que la xupe, tu, el de És que la xupe. S'ha convertit en el Maradona al futbol cat, Ja està, ja està. Que gran. És sensacional. Doncs el discurs de Samu Amedes, que va ser la temporada passada, però Mònica, deixa'm que et destaqui un moment. Ai, és que han estat molts, Va venir la exjugadora de l'Europa, que ara la tenim a Tenerife, la nutricionista. Maria Abad. Maria Abad. I una amb la VIP Maria... ja del programa, és una VIP, la Maria. Amb la Maria vam destacar de manera alimentària tot el que no s'havia de fer. Vam intentar donar les claus de la nutrició, de la importància de la nutrició, i crec que va ser una mica... Va acabar al revés. Com això, pastisset. Aquesta mena de gofre amb xocolata, mig desfet, doncs va ser espectacular. Però imagineu-vos, o sigui, en l'estudi d'aquell dia érem 7 persones. Avui estem 2. Menjant magdalenes, menjant nocilla, pan de leche, el teu pan de leche. Home, dels meus fills. I en un d'aquests moments, doncs, va passar això. A veure, va passar això. Las cargas son... Què té el preparador físic? Mira. I aquí havia passat de tot. Fixa't en Jordi Montalvo. No tinc ungles. Havia rebentat un potet petit de Nutella amb el dit. Que se sent i tot, no? Se sent. Si s'escolta bé el clip, exacte això. I aquí va desfermar ja la bogeria col·lectiva, la histèria col·lectiva. Mira, escolteu. I he fotut el dit a dins de la nocilla, perdó. El tio, després... Jordi Montalvo intenta obrir una calceta de nocilla amb el dit, que té aquest plàstic així una mica dur, i que has acabat fent el buit, no? No sóc jo. Samu, No sé si és el menjar o Estic xurrejant per sota la Bracons amb l'orella a l'auricular, així que... Diu Santi que es va quedar la nocilla aquí aquí a la redacció i se la van a fotre en ell, veus, no. O sigui, espectacular. No, o sigui, no recordo haver rigut tant en un programa com aquell dia. Em queien les llàgrimes, o sigui, de suor i del grup, perquè aquell dia estàvem com... La calefacció no funcionava, l'aire no funcionava, semblava que hi hagués calefacció aquí amb... Va ser espectacular. És un dels moments, jo crec, més divertits que hem viscut aquí tots, perquè a més estàvem de no poder seguir, tot l'equip al complet. Va ser molt maco. Doncs el moment de la Maria Abad, aquí amb el nutricionisme de la Maria Abad. Un altre moment, per mi, que va tenir més transcendència és el del Xavi Cencillo, que va venir a explicar-nos la seva història, no? Sí, perquè abans et deia... No té res a veure amb el moment de la nocilla, quan ens hem de posar serios, aquí també ens posem seriosos, sí. I no, i el Xavi, la història del Xavi és una de les que realment més m'han colpit.
tu l'escoltaves parlar, un noi tan jove i amb la història tan bèstia. I era de les primeres vegades que explicava. Totalment. Tota la... Et poses davant d'un micròfon i t'obres en canal i expliques tota la lluita que has tingut amb el tema de la salut mental, els brots que ha patit quan era petit, estava al Màlaga, lluny de casa, de la seva família. Per mi, realment, el Xavi és un exemple de vida. I ara com ha aconseguit treballar tota aquesta situació i està tornant a jugar a futbol després d'aquesta història tan bèstia. Per mi, xapó pel Xavi. És un dels testimonis més colpidors que ha passat pel podcast. Escoltem el que ens explicava Xavi Cencillo la primera vegada que es ficava davant d'un micròfon a explicar el que havia viscut de petit. Una situació que em vaig trobar i jo en aquell moment no sabia ni... Clar, no sabies què et passava. Ni el que m'estava passant. Clar, no sabies què et passava. Tu veies que algú fallava. Jo vaig parlar amb el Màlaga i vaig ser honest. Hi havia allà juvenils, hi havia allà gent que podia estar i jo vaig dir, mira, no sé què m'ha passat, però no puc, algú m'està passant i bueno, però jo seguia. Llavors vaig parlar amb el Rifle, amb Pandiani, llavors em va dir que anies cap allà al Lorca, s'ha dit. Jo vaig intentar fins que... Era diari, això? És a dir, no el brot, però sí que l'ansietat, que et podia tremolar el braç, o així, era una cosa gairebé diària? A partir de quan em dóna el brot, sí. Prèviament, sóc un nano que em passen moltes coses pel cap, de la infància, de l'adolescència, de tot, i no sóc capaç d'explicar-li a les persones del meu entorn i llavors al final tanta merda a sobre, tanta merda dins, t'explota i te'n vas. I a partir de l'incident d'allà a Màlaga, tu treballes amb... És a dir, tens acompanyament, ja no tant del Màlaga, sinó professionals que et sàpiguen o que intentin fer-te reconduir o treure tot el que tu tenies dins per saber exactament com millorar, com posar-te bé, és a dir, com superar la teva lesió en aquest sentit? Tens aquest acompanyament? En aquell moment no. Fins que al desembre del 2019 ja és al final, que ja arriba una situació que portava des que em dóna el brot fins a que deixo el futbol a desembre sense dormir. Estava des d'agost fins a desembre sense dormir i allà va ser quan ja vaig tenir algun susto ja cardíac i tot, i vaig trucar a la meva mare, que és infermera, i em va venir a buscar i llavors vaig ingressar aquí durant 6 mesos. Vaig tenir sort perquè es van portar molt bé els de l'hospital i em feien els últims 2 mesos, que va ser la pandèmia, em van deixar a casa i venien cada dia a casa. Doncs la història del Xavi Cencillo, que... És que jo no sé si són prou conscients de la veritat. Importància que té la salut mental en el futbol. Jo crec que a mesura, ara, amb el pas dels mesos i dels anys, cada cop més jugadors van parlant obertament, inclús de l'elit, no? Ferran Torres, Rafinha també n'ha parlat, però clar, en categories que no són professionals, quan passen situacions com aquestes, potser de vegades no queden en un segon pla, i és que són vitals per poder seguir jugant a futbol i per viure. Apuntem, Mònica, a fer un especial. Sí, 100%. Vam tenir l'altre dia el Marc Massip, que ens va donar unes pinzellades, però apuntem fer un especial amb psicòlegs i després hi ha coach esportius que... La gestió emocional, bàsicament, i també com... Sobretot jo, que ho he viscut, òbviament, en un nivell diferent, però a la porteria, els porters han de lidiar amb aquesta pressió, amb aquesta càrrega mental, emocional, que jo crec que, bé, bàsicament és vital en l'esport. Doncs aquesta història del Xavi Cencillo també en un dels moments especials d'aquests 100 podcasts. Hem repassat Samu, la Mònica i jo que som aquí. Winston Bogarde, no? Ai, molta por, el que ens pot destacar el senyor Jordi Bracons. Mira com ens ve vestidet, mira. Aviam. Tira, Jordi Bracons. Hola, família del Futbol Cat. Hola, Marvà, fes el que puguis de la presó, no, amb aquest vídeo. Mira. No semblo jo. En fi, millors moments d'aquests 100 primers programes del futbol català que se'n va de creuer. Pugui tenir certa cosa a veure jo. Estava fent veure que treballava. Diria claríssimament el primer Jaume Creixell. Va ser un dia espectacular. Preparant aquell Bogarde vaig plorar 4 o 5 vegades de riure jo sol a casa, que semblava el que sóc, un autèntic perjudicat de la vida. Us diria després el dia que van venir els porters, van venir Marcos, Morales també va intervenir i Cravioto, va ser per mi un autèntic nen petit veient els seus ídols. I també un que vaig gaudir molt fent, com no, el top 5
de l'equip del futbol català, perquè hi ha nits que passaran a la història i top 5 que també passaran, i per molts més que en vinguin. És que, clar, va haver-hi una nit de festa de l'equip... Tinc l'espineta. Que tu no vas venir, no hi vaig ser. Però en farem una altra, tranquil·la. Sí, perquè jo us vaig veure a la teva reboda i... I et podries imaginar el que va passar Bracons a Barcelona. Bracons MVP. Aquest va ser a l'1-1. Em va fer 5, el Bracons va destacar els 5 que vam estar aquella nit, que eren Samu, que eren Massana... A mi també em va fotre un palet, Et va fotre un palet. Sí. Però va haver-hi un número 1 que va ser Albert Bermúdez, que ha format part també d'aquest equip. Aquest va ser l'1-1 de Bracons aquell dia a Albert Bermúdez després d'una nit històrica. Val 3! És Lionel Andrés Messi Cucitini. Sí. El millor jugador de la història d'aquest programa, amb molta diferència, mestre entre els mestres, ídol dels criptobros amb acné que es veuen dia rere dia tots els partits de la Kings League. Diumenge, Albert Messi Múdez va tornar a casa per demostrar propis i estranys que ja poden passar els anys i vestir altres samarretes que segueix sent el millor. Va juntar-se amb els seus Busquets i Jordi Alba particulars, va repartir joc, roncoles fins i tot sopant i trucs de tot tipus per fabricar-se el seu espai dins de la pista de ball. Roncoles sopant, ja. Si va acabar marcant o no, ja ens ho explicarà ell quan va arribar a casa. Aquí sempre tindrà una cadira i un micròfon per quan vulgui venir a fer-nos gaudir de tot el que sigui que ell fa cada dia. Va atacar-se la samarreta al minut 10 de partit sopant, tot un referent. Escolta, Bermúdez, Roncoles sopant, ja? Home, Bermúdez va fer una exhibició aquella nit, perquè no sé com va anar, que va dir, vas a roncoles, saps el típic? Ni cervesa, sense vaselina, pam. Saps el no huevos? Vinga, pues un roncoles. I així va ser, una abraçada des d'aquí a Albert Bermúdez. Ens ha deixat també, podríem haver inclòs 1000 moments seus amb el Winston Bogarde, que repartia tort i a dret. Li he demanat un vídeo, que encara estic esperant, però bé, us recordem que aquest podcast és el 99+1, podcast especial, després que ahir estiguéssim amb Rafa Leva i Marc Vito, que seran presents en aquest podcast 100. Al final els hi farem un atraco? Sí, un petit atraco, però és motiu de celebració, per això estem fent best moments, Anem a veure Montalvo. On està, per cert? Perjudicat. On està? Està perjudicat. No he dit com, no. On? Perquè moltes faltes ja, Moltes faltes. Des de Milà, Jordi Montalvo. A veure què explica. Enviat especial. A veure. Què tal, família? Des de Milà. I aquesta veu? Programa molt especial, arribem al 100, no ens ho pensàvem. Està content o està trist? Va destacar 3 moments per mi, un apagadot, dels millors, quan vam entrevistar el Ferran Jutglà i ens va deixar tots meravellats amb una reflexió que va molt més enllà del futbol. Totalment. D'un futbolista molt humil, un tio que ha picat molta pedra al futbol català i crec que va donar una lliçó del que implica arribar a l'elit. Gran Jutglà. De peus a terra. Segon moment, la Champions for Pedrito, els hem portat 2 vegades al programa, 2 o 3. Per mi també és l'essència del que és el nostre programa i és que el futbol català és molt més que un esport, és una família, tothom unit per una causa com és lluitar per l'enfermetat que pateix el fill de la Mantini. I tercer moment, i també molt especial, dels que ens ho hem passat millor, fent el programa previ al derbi des de la gespa del Narcís Sala, amb Morís, amb Sanabra, tot l'equip del podcast allà, fent bullir l'olla, va ser un dels dies més divertits també. Una abraçada des de Milano i perdoneu pel meu estat, però ahir la nit, ja ho sabeu, un dels grans moments d'aquest podcast també és sempre que sortim de festa tots, doncs ahir va haver-hi una bona farra i s'ha complicat la cosa. Ha dit podcast, perfecte. Montalvo des de Milà ha dit podcast, que ha destacat... Però Milà o Venècia, perquè aquest canal al darrere, que potser ha acabat a Venècia. Amb Àlex Massana, allà els tenim. El dia de la gespa del Narcís Sala va ser brutal, A més, jo recordo un moment que em va quedar gravat, Ignasi Sanabra, dient que va fer de pitonisso. Diu, jo signo ara mateix que nosaltres, que l'Europa pugi directe i que després el Sant Andreu pugi en el play-off. Dit i fet. Aquell dia va ser un dia que ens agradaria que es repetís, que és seguir fent programes en directe sobre el terreny, però aquell va ser... Va quedar molt xulo. Sí, la veritat que va ser molt xulo. Jo crec que, de fet, a YouTube és un dels programes que més visites ha tingut de tots els 100. Totalment, amb aquell derbi que després va ser el preludi d'un derbi que... Derbi calent. Sí, ara es recorda, però nosaltres vam anar a la prèvia sense saber què passaria després. Montalvo, que ha destacat també el Champions for Pedrito. Uns clàssics, a Mantini, Javi Sánchez, i vam trucar a Ferran Costa, que Ferran Costa va ser present en aquest programa desaparegut. Fantasma. Sí, en el programa Fantasma m'agrada molt. Programa Fantasma. Doncs, al moment Ferran Costa, Amantini i Javi Sánchez explicant com un va fer fora l'altre, molts pals també, jo crec que és per recordar també. Vull tornar a gaudir
Has coincidit amb algun d'ells com a entrenador, com a rival? Amb qui coneixes més dins futbolísticament? Amb Antini l'any passat us deuríeu enfrontar, no? Segur. Sí. No, a mi em coneix segur, però ell el va fer fora a Manresa. Sí, a veure. Alguna cosa sabia i volia veure, però Javi ja m'ha deixat... Hi ha hagut un silenci. S'estaven mirant, s'estaven creuant mirades. Ho deixem tot això, però ja estem entre amics aquí, no? Yo había un elefante en el estudio, ¿sabes? Y nadie quería hablar de él, pero yo le he deixat aquí, ¡pum! Ja està. Per això està Javi Sánchez. Què, Ferran? Explica, sisplau. Sí. No, que també el vaig fitxar, hòstia, que... Vale. Ha passat el temps i crec que pesen molt més les coses bones. Jo a la Mantini li estic superagraït perquè va ser importantíssim en el que va vindre al Manresa després, perquè sense la seva feina hagués estat impossible. I a part que me l'estimo i tot el que es pugui fer per ajudar, doncs allà estarem. ¿Qué dices, Juan Pablo? Bueno, ya somos, sobre todo... Doncs era Mantini, responent a les paraules de Ferran Costa. Ara m'he quedat amb la intriga de què va respondre. Si algú té dubtes, que ho busqui. A YouTube tenim tots els programes. En el camp és més políticament incorrecte que fora d'ell. I perquè no estava aquí físicament, sinó algun palet. El Sant Juan de Montcada, el tenim, a Mantini? Sí, ha tornat a despenjar les botes? Sí, ha despenjat botes. Montalvo ens recordava Creixell. Vols sentir Creixell? Sí, el vaig sentir i vaig gaudir. A part, tu també vas rebre, en aquell... Vaig rebre? Vas rebre. A veure què va enviar Creixell, a veure. Abans de res, Jaume, has vingut amb apunts? Llibretes? Escolta'm, quan tinguis la meva edat, a part del pito, veuràs tu com se't posarà el cap. O sigui que no fotem, home. Si no portes llibreta no existeix. No fa vergonya apuntar, no? No, però això és molts noms que no em vull deixar, que han fet tant pel futbol català i que ningú se n'en recorda. Doncs comencem per aquí. Com ara feu vosaltres, entesos? Comencem per aquí. Entesos de papers. Entesos de papers. Que gran. No portàvem ni 2 minuts de programa i ja et va fotre aquesta, la primera entrada a la tíbia. Va ser molt bo, Creixell. Molt bo. I t'he de dir que... Te'n recordes quan començava a recordar el quadrado, el no sé què, totes les paraules tècniques que s'utilitzen avui dia? Diu, a mi això no m'importa. Com diu, el bloc baix, fotre l'autobús! Diu allà, que bloc baix ni bloc baix. És un mite, és espectacular. L'hauríem de tornar a portar. Creixell, sí? Sí. Doncs, home... Jo crec que en aquella llibreta encara volia explicar més coses. És un dels programes podcast més escoltats, també. És que... A mi m'encanta... Més enllà de les conyes i dels crits que fotia enmig de l'estudi, molt interessant la seva etapa com a entrenador, tots els equips pels quals ha passat, les seves anècdotes, que en té milers. Em va semblar un programa fascinant. I després com va reivindicar, per exemple, que ell no l'havien expulsat només que una vegada, i és aquell, si no me la tallo i em faig monja, famós. És l'única vegada que l'han expulsat com a entrenador. I que la gent... va deixar unes declaracions per la història. Sí, perquè ell a vegades deixa declaracions polèmiques, però després en el camp té capacitat per aguantar-se més. Totalment. Ferran Jutglar també ha destacat Montalvo. Ferran Jutglar va fer una masterclass. Va ser el primer podcast de la temporada 3, no? Tercera temporada. Va ser el primer. I que el teníem allà a Bruges. I ja et dic, és una masterclass, s'hauria de posar a tots els vestidors de jugadors que volen ser professionals, s'haurien d'emmirallar en Ferran Jutglar, un tio humil, que toca de peus a terra, que sap que ningú li ha regalat res i que amb esforç ha arribat a on està, però que no se li ha pujat al cap. Escoltem com aquell discurs, no? Una reflexió brutal. Sí, la reflexió. I que també per xarxes es va moure de fet, a TikTok és una de les més escoltades, no? La tercera, crec que és la tercera. La reflexió que ens va deixar Ferran Jutglar en la tercera temporada en el primer podcast. Jo el que puc dir és que jo, a mi m'encanta el futbol des de petit, saps? I em segueix encantant el futbol. Jo miro tots els partits, tant del futbol català, abans, quan era petit, anava a tots els camps de futbol, i ara els veig des de la tele. I jo el que veia i el que he pensat sempre és, jo si sóc mai futbolista, jo vull ser tal com sóc, un fanàtic del futbol, un professional, que m'agrada cuidar-me, que m'agrada descansar, que sóc tranquil, que sóc molt d'estar amb els amics, d'estar amb els meus, normal.
I jo volia ser i mostrar-me normal, tal com soc. No sé qui ho ha dit abans també, que diu, em dóna la sensació que quan parles amb el Ferran i et diu una cosa, és el que hi ha, no hi ha més endarrere. Doncs és tal qual com ho penso jo. De que jo volia ser normal, de que si tu vols ser professional és possible. Costa molt, però és possible. Com diu el Miquel, depèn de moltes circumstàncies, de molts factors, però tu fes una sèrie de coses ben fetes i tens opcions. Després ja no se sap. Però si tu fas aquestes opcions, estàs més a prop. Però ningú t'ho assegura que ho aconseguiràs. Això últim és molt important, O sigui, en un minut i mig acabes de fer un discurs per penjar-lo a qualsevol escola. Mira, Montalvo ja ho recollia perquè com ho percebíem en directe el que estava dient. No, i és que és molt important perquè sempre es diu la típica frase Mr. Wonderful, si vols, pots... No, ell diu, no, o sigui, no sempre que treballes dur ho aconsegueixes, però si fas aquesta sèrie de coses estàs més a prop d'aconseguir-ho que si no ho fas, però ningú t'assegura que si fas molt bé les coses, tu corres molt, arribis al futbol professional. Totalment, i a més, això era previ a que triomfés amb el Bruges, o sigui, ell aquell estiu just fitxa pel Bruges, primer podcast que era a principis de setembre, i a partir d'allà va començar aquell boom jutglar, en el que... MVP de partits de la Champions, va ser brutal. No, i a part, tu l'escoltes parlar i dius, hòstia, m'aniria a fer una cervesa amb ells, saps? O sigui, es nota, la bona gent se li nota. Un amic del programa també, que sabem que de tant en tant ens escolta, sobretot el podcast que vam fer en directe en el Narcís Sala el va escoltar, perquè també exjugador del Sant Andreu i seguidor. I escolta'm, deixa'm acabar amb el millor de la nova incorporació que hem tingut aquesta temporada. A veure, què ens porta la Mireia? Perdó, Mireia Sanz Tapé, que m'ha dit que la seva mare ens escolta i no li diu el seu segon cognom. A tu també et passa o no? Home, me mare és fan número 1 d'aquest programa. Sempre segon cognom de Mònica és? Tusset. Carrer Tusset. Mònica Aguilar Tusset, perfecte. És un bon lloc per acabar les nits. Mireia Sanz Tapé, a veure què ens destaca en el seu vídeo que ens ha fet. Va. Hola, companyes. Doncs un dels millors moments d'aquests 100 programes és la incorporació d'una secció dedicada 100% a la futbol català. Podem parlar amb elles, conèixer-les millor, veure quina feina fan els clubs i pel futbol català. Com a oient, destacaria les entrevistes que heu fet al projecte Champions for Pedrito, per tot el que significa, per tot el que hi ha darrere, per tota la gent que hi ha darrere, i perquè és un projecte solidari molt, molt bonic. Petonet. Doncs la Mireia, que ha debutat aquesta temporada. I amb nota, Sí. Portant autèntics testimonis sensacionals. La Irene... Mira, t'he de dir, però, que quan m'ha passat un dels moments destacats seus és quan va venir amb la Naila Calderón, l'entrenadora de quarta catalana, i va descobrir el que és estar en aquest estudi envoltat de bracons, Montalvo i jo, que és que no la deixàvem parlar, pobra. Escolta. Encara ho recorda amb carinyo, pobra. Sort que ho recorda amb carinyo. No, és que... A veure. No em sorprèn. Un àrbitre, un rival i coses bàsiques que... Programa fantasma també. No sé, jo, els meus pares... Crec que no va ser fantasma, però... Ara, a veure. Però els prohibeixo que parlin amb els jugadors de l'altre equip. Però és que vas a camps on els diuen coses als nens que són de l'altre equip i dius, però se'ns estan en el cap. És que li vull donar la benvinguda a la Mireia a la seva secció en la que no li deixem preguntar. És la que t'anava a dir això. Benvinguda a la secció. Estem fent un Saps què passa? Que com que el Montalvo no va venir la setmana passada, suposo que necessita... Necessita el micro. He fet una pregunta només, una pregunta. Separador, Mireia, lluita per la teva paraula, que nosaltres no te la donarem. Anava posant cara... La Mireia reparteix és una vinagre pel WhatsApp, sisplau. Li hem de dir alguna cosa o no? Per què? Et sembla bé? Sí, ja m'està bé. Perfecte. Fa falta aquest perfil, fa falta. Doncs aquí també li va tirant el Montalvo, que tenia ganes de micro. Que potser seria més pel Bracons o per tu que no pas per ell. Ja, estava calladet, no? Aquell dia, sí. el Bracons. No, però Montalvo respecta. Vosaltres dos sou més de... Ens hi fiquem? Sí. Ja. Doncs res, ja ens ha caigut també nosaltres, Un altre moment que destaca la Mireia. Escoltem la reflexió que fa sobre el per què també necessitàvem segurament un espai com el que ens ha vingut a portar.
també ens passa, jo crec, perquè, clar, tu estàs a una banda, jo també estic, i totes les noies que aquests micromasclismes els acabes integrant com una cosa normal, perquè és el que ha dit ella, dius, que em passa sempre, però bueno, no van amb mala fe, però no deixa de ser-ho, perquè segurament si ella fos un home o jo fos un home, doncs hi ha certes coses que no ens les dirien. Però bueno, les acabem integrant en el nostre dia a dia de, bueno... El teu exemple número 1, Mireia, que m'encanta, és que quan arriba l'equip rival, què et pregunta sempre? ¿Dónde está el jefe de prensa? Bueno, pues no, pues está aquí delante. Està aquí, Casa de tu madre. No, jo ja no li dones importància, però dius, hosti, queda molta feina pendent, i per sort cada vegada en som més les dones que estem aquí lluitant i treballant. Xapó. Cada vegada passarà menys. Irene, jo per tancar et voldria fer... Puc explicar una anècdota d'aquesta setmana? Sí. Similar a aquest cas, que va passar pel nostre grup de WhatsApp del podcast, en què s'estaven gestionant un tema i va sortir el tema del Manresa. Llavors, un cert membre va dir, ja ho parlaré amb el presi del Manresa. I llavors, Mireia Sanz, òbviament, va haver de sortir a dir... Presi. Perdona, però crec que qui ho va dir era Mireia Sanz. O sigui, ella mateixa... Ah, no? No, jo no vull dir noms. No vull dir noms. Doncs res, aquí la Mireia posant ordre una mica a tothom. Doncs bé, bon repàs. Escolta'm, deixa'm acabar, però, amb una de les meves... no sé, una de les coses que més il·lusió m'ha fet, que és que quan tu parles amb gent del futbol català que ja porta molt de temps, tothom sempre et destaca un nom i em feia sempre molta il·lusió que vingués aquí en aquest podcast, que és Pucci. Pucci a la porteria també el vam entrevistar. És història viva del futbol català. És el futbol de carrer, que el vam titular. De tota la vida, el futbol català de tota la vida. Va arribar molta gent em va parlar d'aquell podcast que va escoltar. És un pou de saviesa. Totalment, molts entrenadors, i res, deixa'm destacar-te algunes de les anècdotes de Pucci el dia que va venir als seus peus, Pucci. Yo como lo trabajo todo el viernes. Esta anécdota es buena, Esta es de las buenas. Esta es de las películas ya de... A ver. Anécdota Pucci, ya empezamos. A ver. Capravo, cuando me vean por ahí me van a matar. Últim partit. Qui guanya se salva. Ellos jugaban contra Cambrils. Capravo, Cambrils y la Mota contra qui jugaba. Nosotros jugamos contra uno de allí, de la parte de Gerona, que ya me parece... Un Lloret, un Blanes... No, eso me acuerdo, de los que ya no existen. De los que ya no existen. De los equipos aquellos... Vilajuiga... Bueno, uno. Entonces llamo el viernes desde una telefónica, de una cabina telefónica a las 8 menos 10, para que no les dé tiempo de averiguar nada. Digo, mire, le llamo desde la federación que a todos los partidos que se van a jugar, que nos están jugando algo, vamos a mandar un delegado federativo que llegará a ver el partido, tanto a vosotros como un montón de equipos, Montañesa, nombre de los que están jugando algo. Claro, y digo, y esto es una cosa que vamos a hacer y tal. Ah, bueno, y entonces nosotros... Tú llamaste así a Capravo, No, a Cambrils. Llamaste a Cambrils. Claro, que eran los que jugaban contra el Capravo. Pues si hay alguna prima... Para que no se dejaran perder. Exacto. Entonces yo les digo, mire, confiamos en todo, pero para que todos estén tranquilos lo hacemos en todos los campos. No en ustedes solos. Ya. Lo hacemos en campo La Montañesa, hacemos campo y pom. Y bueno, y eso hice. Ellos ya no es como ahora que se puede averiguar todo. Ya, claro. Claro, yo no llamo federación, pero digo que soy... Que eres de la federación. Claro, y eso... ¿Qué va a hacer Cambrils? ¿Ganó? Ganó 1-0. Eso es lo de menos. Bravo. Lo de menos es que allá me acuerdo del equipo de Gerona, Splay. Hostia, la Splay. Aún tienen. La Splay tiene equipo todavía. Le ganamos 8-0. A los 5 minutos ya llevamos 2 o 3. No havia dit... És un gran, el Pucci és un gran. Va trucar fent-se passar per la federació. Jo me l'imagino, jo em riu, o sigui, jo no podria fer-ho. Espectacular. T'ho imagina't? Se fue a la cabina i va trucar. És un gran. Doncs escolteu, per acabar de commemorar aquest programa SER, doncs farem una trucada a la gent més especial del programa Fantasma. Els protagonistes. Em cau la cara de vergonya, perquè vam fer un programa i un podcast que no podreu sentir. És un boicot als porters, Marc? Bueno, els anem a saludar. Va, saludem-los, sisplau. Perquè t'estimo.
escolta'ns cada setmana al web i l'app de Catalunya Ràdio. La dosi de Futbol Cat que necessites. Tota la pista s'excita, perquè necessita que ara estiguis amb mi. Futbol català, amb Marc Marvà. Però que ha mogut tot el mercat, no me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No ho puc evitar. Va, nen, doncs anem amb el programa podcast més especial que hem fet. Vinga. Que és el Fantasma. I per tant, amb la cara de vergonya que se'm cau, Rafa Leva, Marc Vito, benvinguts. Com esteu? Hola, què tal? Bona tarda, què tal? Torneu a estar aquí. Escolteu, públicament us demano disculpes en nom del programa, després que ahir vam fer amb vosaltres aquí un podcast que tenim la imatge, però no se sent ni la meva veu ni la de ningú del que vam fer. O sigui que ja teníem a 2 porters i ens van colar un golaç per l'esquadra. O sigui, Leva, esto no lo has visto en tu vida. Bueno, Mar, no te lo queríamos decir, pero Vito y yo te queríamos hacer una broma y cortamos el cable para volver a repetir, que nos lo pasamos muy bien. O sea, vais a volver, lo prometéis o no? Sí, ens ha sortit malament la jugada. Us ha sortit malament. Ostres, doncs, nosaltres avui hem hagut de fer un altre programa que aprofitat que era el 100 podcast, hem fet una mica de Remember, però el vostre no l'oblidarem mai i us citem aquí a tornar. I l'Eva, vas explicar que quasi et trenques el genoll xutant al penal, vull dir que el teu genoll segueix a lloc, ¿no? Bueno, estoy con rehabilitación y vamos a ver qué dice el médico, pero... No, que broma. No us ho creieu. I el Vito va deixar una sentència, Mònica, important entre el Sant Andreu o la Copa. Quina era la sentència, Vito? Jo tinc claríssim que segur que tria guanyar el Sant Andreu. Sí o no, Vito? Sí. La pregunta era o classificar-se per la Copa i perdre 3-0 amb el Sant Andreu o la inversa. Al revés. I vas triar la de guanyar el Sant Andreu i perdre la Copa, no? Sí. Al final penso que pot ser un moment més històric per l'Europa. Per cert, Vito, que estàs al camp, no? Estàs al Nou Sardenya. Sí, acabem d'entrenar fa res, o sigui, ha anat d'un pèl. Ha anat d'un pèl, Poc més i es connecta a mig entrenament de porters. S'anà Braga, t'agafarà i ja veuràs. Ja veuràs, una bona cleca. Leva, Vito, només volíem saludar-vos per donar-vos les gràcies pel que veu fer ahir i per citar-vos a tornar a venir, perquè crec que va ser un programa xulíssim, que el programa Fantasma, així ha quedat titulat, d'acord? Vale, cap problema, ja estarem. Leva, nos vemos en Can Rosés, esto está asegurado. Venga, perfecto, pues nos vemos el miércoles. Vale, una abraçada, amics. Adéu. Doncs, Mònica, mira... Saps quan vindran? Quan eliminin respectivament a l'Elx i a l'Atlètic Club. Queda dit aquí. Si Rubí elimina l'Atlètic Club, estaré allà i, bueno... I aniràs o no? Sí. Faràs dia complet o no? 12, Badalona, a Vic... Estic esperant el meu entrenament, que entrenem a la nit, el canviaran, no sé l'horari, perquè aniré amb Catalunya Ràdio al partit del Parlant Rubí Atlètic Club. De Copa del Rei, que els nostres oients, espectadors, estiguin atents a les xarxes, perquè... Clar, avui ja s'ha engegat. És que ahir vam fer la tòmbola, però clar, ens vam quedar sense música. Samu va explicar-ho tot ahir. Bé, explica-ho ràpid, Mònica, que marxem. Tenim regals, tenim entrades dobles per pràcticament tots els partits de Copa del Rei, i avui, aquesta tarda, ja s'ha engegat el primer, que és el de l'Europa Elx, 2 entrades dobles. Per tant, jo estaria fent F5 al nostre Twitter pràcticament cada hora. Tot a Twitter, Instagram... Tot a Twitter, però derivarem a Instagram, però sobretot Twitter, que és pràcticament on tenim tot el flux. Doncs entrades per als partits de Copa del Rei dels equips catalans, Badalona, Futur, Manresa, Terrassa, Rubí i Europa, no? I això toca, no com la tòmbola, això sí que toca. Quin espectacle. Mònica, escolta'm, gràcies infinites per ser com ets sempre. A tu. De debò. Vinga, per 100 més, per 200 més i... 100 més? Tu creus que arribarem a 100 més? Arribarem més de 300. La que acaba de dir la Mònica. Adéu a tothom. Gràcies per aquests 100 podcasts i visca el futbol català. Adéu!
se'n va cridant a casa. Baixa, amor meu, baixa, amor meu, que ja ens tocava. Amb el suport de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física.